fer una lira com les que tenien els grecs i els romans. Evidentment, amb 10 minuts d'explicació i ni que us passeu tota la tarda treballant, és una mica difícil que aprengueu un ofici i que acabeu fent un instrument musical. Però sí que el que farem és un objecte sonor, una joguina musical molt semblant a aquesta lira grega romana. Si a més acabeu tenint els materials adequats, les eines adequades i una mica més de temps, podreu acabar fent una lira com aquesta. Sabrem com sona, però si a més la féssim així, tindríem la banda sonora dels Ludi Rubricati. Anem-hi! Una lira és un instrument de corda i de fet és l'antecedent de la majoria d'instruments de corda amb caixa que tenim a la nostra cultura. L'origen de les guitarres o dels violins és això. I primer necessita una caixa de ressonància que en aquest cas, com veieu, està feta d'una closca de tortuga. Aquesta és la part on ressona el so que es produeix i està coberta per una tapa harmònica feta en aquest cas amb pergamí, amb pell, amb una tapa de cuiro molt prim. A damunt hi ha esteses aquestes cordes i aquestes cordes estan fixades en aquestes banyes i estan subjectes en aquest jou que tenim aquí dalt. Això és el principi sonor de la lira. Evidentment, com que vull dir això d'aconseguir closques de tortuga ho tenim una mica delicat, no crec que n'hi hagi ni al Delta de Llobregat. Aquesta tampoc no és una tortuga de veritat, Això està fet en aquest cas de fibra de vidre i es podria fer amb fusta o amb algun altre material si és que teniu l'habilitat. Però hi ha una manera molt senzilla d'aconseguir tota una closca de fusta rodona i estable. Un coco! Un coco! Amb això ja tenim el principi sonor de la caixa. Això és molt fàcil de trobar perquè, evidentment, es troba en una fruiteria. Són baratos i tot, primer te'ls menges, que són molt bons, i després aprofites la closca. Evidentment, l'hem de serrar. Fixeu-vos que aquestes que venen ja de fruiteria ja estan com pretallades. Tenen aquesta osca que li va donant tota la volta molt regular i que l'aprofitarem després per posar-hi una goma i que quedi molt estable. I el que és el tall el podem fer tranquil·lament amb una serra de bricolatge o amb una serra de fuster. Un cop tenim aquesta tapa, aquesta caixa, la tapa de sobre, el que seria la tapa harmònica, el pergamí és més fàcil d'aconseguir que una tortuga, però és molt car, és una peça molt sencera i el que aprofitarem és algun tipus de plàstic gruixut. Podeu aprofitar el dels hivernacles, per exemple, aquí que hi ha molta horta, o algun globus d'aquests grans que són molt resistents. Però mireu, ja us en ensenyaré un que funciona molt bé. És una mica flexible, no és molt rígid, però és molt fàcil d'aconseguir. Un gorro de piscina. Aquest ja l'havia de llançar perquè se m'estava enganxant i per tant tenim un plàstic molt resistent i que ens aguantarà la força de les cordes. Evidentment no serà igual que un pergamí, però per fer la joguina musical ens serà més que suficient. I després tindríem les cordes. Evidentment, grecs i romans feien servir corda de tripa i en podríeu anar a buscar en una carnisseria d'aquelles de fer llonganisses, es tracta de tibar-la. El que passa és que té la seva tècnica i és bastant complicat. És infinitament més fàcil aprofitar unes cordes de guitarra. Això són cordes velles, de les que ja s'han canviat. Si coneixeu algú que toqui la guitarra o si vosaltres la toqueu, en el moment de canviar-les podeu aprofitar unes cordes velles o posar-ne unes de noves. Doncs ja està, això és un material superfàcil d'aconseguir. Començarem amb les cordes de guitarra, el gorro de piscina o un plàstic resistent i el coco. Endavant! Quan ja tenim el coco tallat, molt romà no és, però és el que aprofitarem per fer la lira, el dibuixem a damunt d'un full, el calquem mateix i marquem, ho veieu, les potes del que serà, les banyes del que serà aquesta lira.
I això és la part més complicada de fer, perquè el que va més bé és que sigui fusta, llavors hem d'aconseguir una fusta que tingui aquesta forma com de lleugera S. O sigui que es tracta d'anar convertint un tros de fusta, jo he fet servir una branca d'avellaner, i anar-li donant forma fins que vagi tenint aquesta forma de banya que tenim marcada en el dibuix. Doncs la idea és aquesta, amb el coco que ja tenia, l'he siluetejat aquí sobre, més o menys li he marcat una idea que tenia de banyes, el que passa és que després en funció doncs, de la fusta que he trobat no m'ha quedat exactament igual, però aquí m'hi he marcat una mica per on anirien els forats i el cas és que d'aquí doncs, quedarà més obert, però no passa res, aquí em sortiran les puntes per posar-hi el jou i aquí lligar-hi les cordes i aleshores de la part de baix anirà perfectament fixat a la part inferior del coco i sortiran aquestes puntes que aquí hi lligarem també les cordes. Aquesta és la idea. Després, a la closca de coco li haurem de fer passar les banyes i, per tant, farem 2 forats a la part de dalt i els adaptarem a la forma de la branca i també 2 forats a la part de baix doncs, perquè surtin les potes. El fet d'haver-ho fet amb la mateixa branca doncs, vol dir que quedarà fixat amb bastanta força perquè això ha d'aguantar tota la tensió de les cordes, o sigui que encara que ho haguem d'adaptar una miqueta, però després quedarà fort, ja queda travat per ell mateix, o sigui que aquí dalt hi anirà la tensió de les cordes i per aquí baix podem fixar-les i això ja s'aguanta amb molta solidesa, ok? La cosa ha d'anar quedant així. Per al jou agafarem una varilla senzilla, podem fer una miqueta de rebaix aquí a la punta de les banyes, una miqueta cloc, cloc, perquè hi quedi travat i no es mogui gaire, després ja ho lligarem, i en aquest jou, per posar-hi les clavilles, hi farem uns foradets. Com que és una, diguem, joguina musical bastant petiteta, les clavilles seran molt petites i en aquest cas he agafat uns tacos d'aquests de muntatge molt petitons, això són del 5 i els forats també són del 5 i això ho podrem posar aquí sobre, totes les clavilles, de manera que aquí en aquest foradet hi lligarem la corda i això és el que anirà subjecte a la part superior de la lira. Bueno, ja comença a fer una mica de pinta de lira, això. Per fixar el jou, simplement ho he fet amb uns clauets, segons les mides podria ser amb un tirafondos o amb un cordill o amb filferro. El filferro l'he fet servir aquí baix per fer-hi aquesta peça que és on aniran lligades les cordes. I llavors he fet uns foradets aquí a les puntes i he passat un filferro que després aguantaran les cordes. I a damunt, doncs ja veieu, he posat aquest gorro de piscina o aquest plàstic gruixut del tipus que fos, en aquest cas fixat amb filferro i tot,
perquè fos més resistent. Podria ser amb una goma també. Recordeu que el coco tenia aquella osca que va molt bé per acabar-hi de fixar el tipus de subjecció que sigui. Amb les lires gregues i romanes es clavava amb petits tacs de fusta tot el que era el pergamí. I aleshores en arqueologia, quan es troba una closca de tortuga amb tot de foradets al costat, és que era una lira. Doncs ja està. Aquí he fixat les cordes amb 2 o 3 nusos aquí baix. A dalt les he subjectat en aquesta mena de clavilles que s'han d'anar fixant amb unes alicates perquè això és molt petitet, tensades aquí sobre, i aleshores com a pont hi he posat aquest trianglet de fusta amb unes osques perquè hi encaixin les cordes. Aquesta és la nostra petita lira.